Hi ha persones a les que els hi costa moltíssim reconèixer que s'han equivocat o que han comès un error i estan disposades a fer qualsevol cosa per tal de no admetre que no tenien raó o que s'havien equivocat o el que sigui, fins al punt de que alguns arriben a mentir, a falsificar coses i es compliquen moltíssim la vida perquè després es troben que és pitjor que el primer error. Abraham Lincoln va dir una vegada: "A mi el que m'interessa no és saber si t'has equivocat o t'han guanyat amb algú. A mi el que m'interessa és si has estat capaç d'acceptar i entendre el teu error." I és veritat, perquè si no reconeixem el nostre error, de què serveix? No podem aprendre res. Aparentment. Sabeu, aquest és el concepte de confessió a la Bíblia. No es tracta de dir: "Ui, he estat jo el culpable, vinga, que em castiguin." No, es tracta de ser responsable, saber analitzar les situacions i dir: "M'he equivocat en això." I a partir d'aquí ja sabem des d'on tenim que començar a construir, a reparar. Però si no hi ha un reconeixement de quin és l'error, per quan començaràs?